passo la paraula al company Carles Xavier Gómez, de l'Assemblea Nacional de Catalunya a Tarragona, perquè ens doni la seva visió de la situació actual. Què tal, companys? Com esteu? Heu enfadat el Rajoy i ens ha enviat aigua, eh? Igual es pensa que en quatre gotes ens espantaran. Nosaltres no s'espantem tan fàcilment, eh, que no? A veure, els catalans som així. Fa dos dies estaven desesperats i ara estem eufòrics. Passem de l'eufòria, com el Barça, eh? Passem de l'eufòria a la decepció i de la decepció a l'eufòria en mitja hora. Però avui tenim un bon motiu per estar contents. El president Puigdemont ha posat un desafiament a l'estat espanyol i a nivell internacional de primera magnitud. Ara estem a totes les notícies i això és molt bo per nosaltres. La sentència alemanya ha sigut una bufetada a la mà oberta a l'estat espanyol, però una bufetada molt forta. Segurament ells no ho han entès, ells no ho entenen, no ho entenen de que un jutge pugui fallar, pugui fer una sentència en contra dels interessos de l'estat. Això la seva mentalitat segur que no hi és. No sabem què faran ara, perquè si no poden fer un recurs, potser els enviaran la legió. No sé, doncs enviaran la cabra cap allà, no sé. Jo si fos els alemans estaria tremolant. En fi, se'ns obre un nou camí. Jo, com a representant de l'Assemblea, no veig cap motiu perquè no es pugui investir president al Puigdemont, ara més que mai. Però que és la nostra primera opció, no té cap sentit. Tanmateix, hem de començar a parlar de república una altra vegada, perquè si parlem de república segur que ens entendrem molts, moltíssims. Si la perspectiva, si les intencions d'altres, diguem partits, diguem que sigui, són unes altres diferents de la república, ens estavellarem contra un mur. Per tant, president endavant i república endavant. Una altra cosa. Tots tenim les nostres tasques, l'Assemblea té la seva tasca, Òmnium té la seva tasca, els partits també, i els CDRs també tenen la seva tasca. Però hi ha una cosa que m'amoïna: l'estat espanyol és ressentit, l'estat espanyol és venjatiu, i aquesta sentència se la prendrà molt malament. Quan se'ls passi l'asturament que tenen, els vindrà la ràbia i els vindrà les ganes de venjança. Els CDRs ara els tenen al punt de mira. Sisplau, CDR, compte, penseu-hi. Penseu-hi perquè tots fem falta en aquests moments i tots són complementaris. Recentment ens hem reunit tots i hem arribat a una sèrie d'acords de com han de ser els actes a Tarragona perquè no hi hagi mals entesos. Tots hem de remar en la mateixa direcció i tots seran més contents que mai. Un pas endavant i cap a la República Catalana. Som-hi, Catalunya! Col·laboració. Ja sé que sempre que t'ho demanem ens dius que sí. No, però és a qui et coneixem i sabem que la teva implicació és molt gran. I bueno, ara de moment ets tu el nostre referent. Montse, que no li l'enhorabona. Sí? Ah, molt bé. Que això s'ho porta amagat.
Bueno, també aprofito per l'ocasió per dir que ara ell no serà d'aquí de Tarragona, sinó que serà secretari general del Campus. Nacional. Nacional, perdona. Enhorabona.